Exigim el compliment dels drets perquè és la base per a una societat més justa i més igualitària. Dret a l'alimentació. Cal assegurar l'accés de tothom a una dieta suficient, saludable i equilibrada. Dret a la salut. Prou reformes en caràcter economicista. Cal l'accés universal i gratuït al sistema de salut públic. Dret a l'educació. Per reduir la segregació escolar i el fracàs i la fractura escolar, caldria fonamentalment incrementar fins al 6% la part proporcional del producte interior brut dedicat a l'educació en el nostre país. La vulneració del dret a l'habitatge és una de les cares més dures de la crisi que estem vivint. Són moltes les persones que pateixen l'exclusió residencial. Nosaltres el que proposem és que cal posar a disposició de les necessitats socials el gran número d'habitatges buits en mans de les entitats financeres, regular el mercat de lloguer i lluitar contra els processos de pressió turística que expulsen els veïns i les veïnes dels nostres barris. Dones i infants moren ofegats a la mar Mediterrània. Dret al treball. Volem un sistema productiu que generi més ocupació de qualitat. Tothom té dret a poder-se guanyar la vida amb una ocupació lliurement escollida. El dret també a uns ingressos mínims. Cal consolidar plenament la renda garantida de ciutadania perquè les persones puguin tenir el dret i puguin viure una vida digna que mereix tota persona. El dret a la mobilitat. El planeta és un patrimoni de tots i totes. Demanem la derogació de la injusta i discriminatòria llei d'estrangeria de l'estat espanyol i exigim que Europa canviï la seva política de fortalesa per una política d'acollida i garanteixi vies legals i segures. Dret a la participació. Exigim que cap mesura, llei o pla antiterrorista retalli els drets a la llibertat d'expressió, reunió i associació. Volem una societat justa i cohesionada i el compromís ferm i decidit dels poders públics en la lluita contra la desigualtat i la pobresa.